Aquest vídeo forma part de la campanya Jo cuino en català. Aviam, faig una bitxissues, perquè per mi és la millor sopa freda que hi ha. Perquè és lleugera, perquè té molta intensitat de gust, perquè té un color molt definit i m'encanten les sopes amb un color definit. I perquè amb la calda que fa em ve de gust algú lleuger i que estigui bo. Si faig una crema de porros, serà espessa. Si ens la fotem freda serà immenjable. I si ens la fotem calenta, directament morim. Si voleu una bona recepta de crema calentona per l'hivern, us deixo aquí una etiqueta d'una crema de ceba de Figueres, crema realment catalana, que és d'un xef de Sabadell, que és impressionant. Però avui, com que fot aquesta calda, vaig a fer una sopa bona, lleugera i ben blanqueta. Sí, estic una mica intens. Deu ser la calor i que no he fet vacances. Som-hi! Hola a tots, això és No és màgia, és cuina. Benvinguts a un altre episodi de la sèrie Làctics. La bitxissues no és una recepta normalitzada, ni tan sols en els seus ingredients. El mateix robuxón, a vegades la feia amb aigua, i d'altres amb llet. Jo la faré com més m'agrada. Comencem amb les patates, 300 grams. Tallem per la meitat. Ara en fem 3 parts i finalment amb un gruix que no arribi a 1 centímetre. Les posarem amb aigua. Vull que deixin anar midó. El midó és el que ens fa lligar una salsa, un estofat o un suquet. Mireu com l'aigua queda tèrbola. Penseu que busco el contrari, que el midó no lligui la sopa, que quedi líquida i lleugera. Ara anem al mal protagonista. Ens faran falta 3 porros. Tallem on acaba la part blanca. És la part que queda sota terra i no li dona el sol. La resta del porro és perfectament vàlid i ho podem utilitzar per fer el brou. Aquí escollim només la part blanca perquè el resultat final vull que sigui una sopa ben blanca. És molt important netejar bé els porros, ja que poden tindre terra, com les escopinyes. Els tallarem a quarts i després amb un gruix d'1 centímetre. També vull incloure una ceba tendra que reforci el gust, que les micolarem ben petita. Anem per la cocció. Tenim que treballar amb una intensitat de foc baixa o molt baixa. Arrenquem amb 50 grams de mantega. En el moment en què quedi desfeta, afegim els porros. No esperem a que es comenci a daurar. Aquí no volem que es caramelitzi res. No volem tons torrats, ni en quant a gust ni en quant a color. Bàsicament perquè el resultat final té que ser lleuger. És una sopa freda d'estiu. Ho courem durant 20 minuts, vigilant que no se'ns enganxi. Anem remenant a foc baix. Podem tapar la cassola sense oblidar-nos. Ara que el porro i la ceba comencen a caure, ja han passat 20 minuts. Afegim la patata, que la teníem amb aigua, i 20 minuts més repetint l'exercici anterior. Anar remenant. Ara han passat 20 minuts més. El porro ja porta 40 a la cassola i manté bastant el color. No està torradet. Estem fent el contrari d'un sofregit. Això és l'antisofregit. És el moment d'incorporar 1 litre de brou. Pot ser o bé de pollastre, suau o de verdures. Jo avui he utilitzat un de pollastre. Ara esperarem a que arrenqui el bull. Quan ho faci, taparem i foc al mínim. I són ja els últims 20 minuts. Penseu que la cocció d'aquesta recepta són 3 blocs de 20 minuts. En aquest moment estem fent una tècnica expansiva, és a dir, el gust de les verdures passa del vegetal al líquid. Tècnica expansiva. Com qualsevol caldo. Ara ja retirem del foc i tenim que passar la sopa per al Turmix.
Cal fer una bona feina en aquest procés, tenint una mica de paciència. I aneu en compte perquè la cremada més heavy que m'he fet mai cuinant ha sigut fent una bitxissuàs. Crema molt. Mireu com a poc va adquirint un aspecte de puré. Aquesta és la textura final que busquem després de passar pel Turmix. Habitualment tocaria passar la sopa per un xinès, però jo us donaré una mica més de feina i la passarem per un colador normal. A poc, fixeu-vos com va traient el líquid, com cau el bol, i el cullerot, és curiós, tan sols queda la fibra del porro. Aquesta fibra la retirem, ja que no aporta res de gust. El gust ja l'ha deixat el líquid. Ho podeu tastar i ho veureu. Ara tenim tot el gust de les verdures a la sopa, que manté la textura bastant líquida. No penseu que perquè una crema sigui més espessa té més gust que aquesta sopa, perquè no és així. Finalment toca incorporar 200 ml de nata. Realment l'aportació del làctic en aquesta recepta és per reforçar el color blanc i aportar sedositat a la textura. I suavitza una mica el gust. Però no penseu en cap moment que la bitxissuàs tindrà gust a llet o a nata. El sabor que predomina és el porro. Però és un exemple de com podem utilitzar un làctic on intervé d'una manera col·lateral. Rectifiquem de sal i afegim el pebre. Tallarem una mica de cibulet i el barregem. Jo us recomano de 2 a 3 hores de nevera. Ja està, la podem emplatar. Espero que us agradi, perquè és boníssima. Cuideu-vos.